Des de la Cooperativa Valenciana del Camp Unió Cristiana continuem oferint el servei de tot tipus d'assegurances, tant agràries com de cotxe, casa, salut. Pot sol·licitar el seu pressupost visitant les nostres oficines, situades al carrer Fray Antonio Juan o telefonant al 96 171 70 31 o al 686 47 59 60. Treballem amb totes les companyies. Deixa'ns ser el teu assessor. Benvinguts i benvingudes a l'espai informatiu de Sueca Televisió d'avui dijous 8 de gener. Sumari i comencem. El concurs de talents Cantame torna a Sueca per segon any consecutiu. El document seleccionat del mes de febrer de l'espai Joan Fuster és una capçalera en la qual va col·laborar l'escriptor, l'Almanaque de les Províncies, una publicació anual que es va iniciar en 1880. I comencem aquest espai informatiu contant-los que Sueca acollirà una nova edició del concurs de talents Cantame. Sueca ha sigut de nou la ciutat triada per a acollir la pròxima edició del concurs de talents Cantame, una iniciativa que va néixer fa ara 10 anys amb l'objectiu de descobrir i promocionar cantants novells. En aquesta edició, la dinàmica de les gales va ser molt similar a la d'anys anteriors. Va ser molt paregut a l'edició anterior. Van a ser els dissabtes a les 7 de la vesprada en el casal multiusos, a excepció de la final, que la tindrem en el Bernatí Baldoví. I la dinàmica és la primera gala, és com una gala de presentació, ells canten individualment. Sempre recordar que les cançons les otorga l'organització per treure-los d'aquesta zona de confort. A partir d'ahir ve una segona fase, que són tres gales on ells canten en duos, en companyia de tres companys, i ja la fase final, que és la semifinal i la final, tornen a cantar individualment en les cançons consensuades entre concursants i organització. El públic va cobrar més importància. El públic votava el favorit simplement de cada setmana i el salvava de que fos nominat. Aquest any també, dels quatre nominats que tenim setmanalment, un serà salvat per el públic. És a dir, el públic assistent tindrà el poder no només de fer favorit a una persona, sinó de salvar a un dels nominats de l'expulsió. Pel que fa a les novetats d'aquesta edició, sí que veurem que l'any passat introduirem el tema de masterclass tots els dissabtes de matí que teníem els concursants, doncs des de com gestionar la porta d'un escenari, tècnica vocal, com per exemple què fas quan graves una cançó i la vols llançar en les redes socials, com treure-li profit, també per exemple una altra molt important és de com saber manejar-se en l'escenari. I aquest any també anem a tindre xerrades de persones del món de la música, de cantants que han estat en diferents edicions d'Operació Triunfo, que van a tindre xerrades de tu a tu amb ells, perquè veguen també persones que han estat en un concurs de nivell nacional, pues, les coses bones i les coses males que té el món de la música. I la novetat més aixina extra que podem anunciar és que sí que anem a gravar un recopilatori dels concursants, és a dir, la idea és llançar-lo en la Gala 2, un recopilatori en cançons que ells van a cantar en una gala especial que anunciarem més endavant. Respecte a la participació, ara mateix estem
Rosan les 300 persones en el càsting, l'any passat tinguérem 220 o per ahí, i estem molt contents perquè és molta gent que mai s'havia presentat a ningú dels formats de concurs que teníem, molts xiquets, la veritat és que este any hi ha molts xiquets, n'hi ha molta gent del poble i dels voltants que s'ha presentat, però també molta gent de fora de la Comunitat Valenciana, com ja va passar l'any passat, i la idea és de la primera fase del càsting, que celebrarem a Sueca i a Burjassot, seleccionar 40 adults, que d'aixòs 40 adults farem una segona fase el dia 24 de març al Multiusos per veure-los pues, com se mouen en una coreografia, com se mouen en tindre que preparar una cançó el mateix dia. Farem una entrevista personal, sobretot perquè no només busquem una persona que siga un bon cantant, sinó també una persona que sàpiga treballar en equip. El dia de demà, si està en una orquestra o està en un espectacle, va tindre que treballar en equip, va tindre que cedir moltes vegades i veure també aquesta implicació de la gent. Per tant, d'aixòs 40 que seleccionem del càsting adults, la idea és seleccionar-ne 25 que passaran a la primera gala de Cántame. Quants premis tindran especialment un caràcter formatiu? Sempre ens agrada premiar premis en formació, és a dir, que la gent segueix formant-se. I l'any passat ens van anar molt bé les classes de formació que tingueren, els videoclips, sobretot les actuacions que després han tingut, perquè la evolució que ells van fent en el concurs després se veu en les diferents actuacions remunerades que ja els ixen. I també este any comptem de nou amb l'Acadèmia Jukebox, que està liderada per un excomponent del grup Aurin, que és Carlos Marco, que actualment ha estat participant en el Benidorm Fest, que ell és el que dona el premi a tots els el primer, segon i tercer d'adult i de xiquets en les seues acadèmies que actualment té en Madrid i en Alacant. El dissabte que ve tindrà lloc una de les sessions de càsting al casal Multiusos, així com les gales eliminatòries previstes per als dies 13 i 27 d'abril i 4, 11 i 18 de maig. Nosaltres des d'empresa apostem per aquest concurs perquè és el més important a nivell nacional no televisat. És a dir, és el més important en les xarxes socials. És el que més repercussió té i aquest és el gran pas per a passar ja després al món de la televisió. Des de l'Ajuntament han mostrat el seu recolzament i han coincidit a assenyalar la importància que ha adquirit al llarg d'aquests anys aquest concurs musical. Hem apostat de nou des de l'Ajuntament de Sueca, en particular des de la regidoria de festes, no? Que és un poc la que s'encarrega d'aixa major col·laboració amb aquest concurs, pues que es torne a realitzar aquest certamen a Sueca. L'any passat la veritat que ens quedarem molt contents, no? De tot el que va repercutir a nivell del poble i pues, a nivell de donar a conèixer, no? La ciutat de Sueca més als voltants, no? I aquelles persones pues, que venien més de fora i també participar en així. Convidar a tota la ciutadania que vulgui veure a aquestes persones donar el 100% de la seva aptitud de cara a la música i de cara a la cançó i tornar a implicar-nos com a Ajuntament de la mà de la regidora de Gemma Navarro i de la mà de tot l'equip de govern en què Sueca pues, torna a participar en aquesta plataforma per a que no sols les persones de Sueca sinó d'altres llocs puguen tindre la nostra ciutat com una espècie de començament en una possible futura carrera professional. Per tant, assista Sueca, com sempre ha estat en altres projectes que ens han plantejat, i anem a seguir per a que l'any que ve puguem fer la tercera edició. La gran final se celebrarà el 25 de maig al Centre Municipal Bernat i Baldoví. I ens fem ressò del document del mes de febrer de l'Espai Joan Fuster. Aquest mes de febrer, des de l'Espai Joan Fuster, han seleccionat com a document del mes altra de les capçaleres en la qual va col·laborar l'escriptor. En aquesta ocasió han escollit l'almanaque de les províncies. Aquesta capçalera es va iniciar en 1880 i tenia el títol de Almanaque para l'any actual i com a subtítol La vida valenciana en l'any anterior, i te parlava de tots els esdeveniments que havien ocorregut l'any anterior. Fuster va col·laborar al llarg de 5 anys, des de l'almanaque para 1945, la vida valenciana 1944, fins a l'almanaque para 1949, la vida valenciana 1948, on s'inclouen un total de 7 contribucions, 3 van ser articles i la resta poesia.
En el cas de 1945, Fuster publica 25 anys de poesia valenciana. En l'almanac de 1946, un poema, tres petites elegies. En el de 1947, alguns poemes menors. I en 1948 publica fa dos contribucions, quatre sonets i l'article sobre ortografies i coses per l'estil. Els quatre sonets els publica amb el seu nom, però per a l'article utilitza el pseudònim Llorenç Mariner. En 1949, l'últim any en el que col·labora, publica Dol per a un mort nostre, també un poema signat com a Joan Fuster, i Subvencionem la literatura, un article amb el pseudònim de T. Blanc. En el document del mes de febrer de 2019 ja vos vam parlar dels diferents articles que utilitza alguna vegada Joan Fuster, així com d'altres articles que han publicat investigadors al voltant d'aquest tema. En el cas que ens ocupa, el de T. Blanc és un pseudònim que només s'utilitza en aquesta capçalera, mentre que L. Mariner l'utilitzarà també en quasi una vintena d'articles de la revista Jornada entre 1957 i 1958. Aquesta capçalera té una altra importància en la carrera de Fuster, que és que el primer article que vos he comentat, els 25 anys de poesia valenciana 1920-1944, és el primer article publicat per Fuster en premsa de que es tinga constància. Per tant, és l'article que enceta la seva carrera com a articulista. En la nostra pàgina web, per si teniu curiositat, vos hem deixat el text complet d'aquest article i el d'alguns poemes menors que va publicar en l'almanac de 1946. Pel que fa a l'oratge, avui dijous tenim un dia amb prou estabilitat i poca nuvolositat, amb vent de ponent garbí puntualment moderat, amb ratxes entre els 35-50 km/h i temperatures lleugerament més altes que les d'ahir. Per a demà divendres, tal i com els hem avançat els darrers dies, tindrem una jornada amb nuvolositat abundant i algunes pluges dèbils que avançaran des de l'interior cap al litoral al llarg de tot el dia, i un vent de garbí puntualment moderat amb ratxes rondant els 35-55 km/h. Això sí, les temperatures seran notablement més baixes. L'onzena edició de la carrera i marxa de la dona d'ací de Sueca ja té data. Serà el diumenge 5 de maig, amb eixida a les 9:30 del matí des de la plaça de l'Ajuntament. Des de Sueca Televisió anirem informant-los de més detalls d'aquesta carrera popular conforme s'arribi el dia. I fins ací la informació local d'avui. A continuació els deixem amb el sainet de la Falla Ronda País Valencià. Nosaltres tornem demà amb més informació local. Gràcies per estar ahí i adeu.